Bé, doncs aquest és l'altre mural, l'altre projecte de mural molt xulo, com veieu, també dedicat a la pagesia. Aquí dalt podeu veure la mola i els camps, la vinya, amb el conjunt monumental Església de Sant Pere. Sí, i qui no coneix el castell Cartoixa de Vallparadís, situat també a Terrassa, molt al costat d'on acabem d'estar, de les esglésies del conjunt monumental de les esglésies de Sant Pere. El Parc de Vallparadís, un lloc molt típic, i ara amb colors de tardor, guapíssim, genial. I qui ha fet aquesta foto amb aquests colors de tardor que llueixen espectacularment xulos aquí a Vallparadís, guapíssim. I aquí tenim la piscina Vallparadís. Amics, amigues, que hem parlat moltes vegades dels skating cross. Està molt bé aquesta activitat perquè, com sempre, podem gaudir de l'entorn, podem gaudir de venir amb gos, podem fer asfalt, podem fer terra, camins, pujar muntanyes, baixar-les i podem fer una fila d'activitats que el nostre país, com sempre, ens pot acompanyar. Skating cross, guapíssim, boníssim. Sí, i qui ho diria, que envoltats de tanta massificació, de tanta gent, de tantes fàbriques, en una zona, en una àrea metropolitana tan carregada, podríem trobar aquest camí. Guai. Doncs ja el tenim aquí davant, el castell, el que veníem a buscar. Aquest d'aquí davant, situat a les fonts, entre Terrassa i... És que sorprèn molt trobar un castell d'aquestes característiques en un entorn tan diferent com aquest, tan urbanitzat. Sí, sense dubte, en un castell diferent. Sí, i la veritat és que sorprèn trobar aquest tipus de castell en un entorn tan mal organitzat i tan mal urbanitzat.